estimadíssims amics i amigues, no ens enganyem. Res és el mateix sense gaudir dels carrers plens, sense poder-nos abraçar en ple tirabol seguint guites i gegants. Però us asseguro que si la presó no m'ha impedit sentir-me a plaça els 2 últims corpus, tampoc l'emergència ens ha de fer renunciar a la Patum. De fet, les dures circumstàncies d'avui donen tot el sentit a l'essència de festa i comunitat. Ens toca ser poble, en el significat més ampli de la paraula. I seguir lluitant de Berga al món i passant per cada racó dels països catalans, per la vida i la cultura. I perquè, com en un salt de plens, cap barrera, ni física ni social ni de cap mena, ens impedeixi viure plenament en llibertat, en una república catalana on hi càpiga tothom. Visca Berga i visca la Patum. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners, 7 de juny de 2020.